A la Roca, el ple del mes de setembre ha quedat diluït per l'ingrés a presó preventiva i sense fiança dels 7 independentistes detinguts. I és que just a l'inici del ple l'alcalde ha anunciat que no es debatrien ni es posarien a aprovació les diferents mocions que s'havien presentat. De fet, la resta de punts del ple també s'han procurat fer sense debat polític, per tal de posar en evidència el que l'alcalde ha qualificat d'excepcionalitat. Ciutadans ha criticat que el govern municipal s'hagi negat a debatre les mocions i a respondre als precs i preguntes de la gent del poble. Consideren que s'ha vulnerat el dret d'oposició.